El film estrenat al passat Festival de Sitges, Salvación, relata una història personal de la directora. Denise Castro va explicar a la projecció del darrer 12 d'octubre que la petita va patir problemes al cor. Això va marcar la seva trajectòria vital i, a més, es va sumar al fet que des de sempre li han agradat molt els vampirs. Aquesta combinació va resultar idònia per escriure Salvación, una història adolescent plena d'emocions a flor de pell. Basada en fets reals, Las Inocentes és una pel·lícula que explica la història de Mathilde Belliot, una metgessa d'edat jove que és enviada per la Creu Roja. La seva tasca consisteix en vetllar perquè els presoners francesos a la frontera entre Alemanya i Polònia puguin tornar al seu país d'origen. Tout a été qu'au Franzougi. Femme va morir. Mathilde descobreix que moltes de les germanes d'un convent de Varsovia estan embarassades. De fet, l'agost de 1945 van ser violades per les tropes russes quan va acabar la Segona Guerra Mundial. Pour nous, quand ils ont fait irruption dans notre couvent, cela a été une horreur. Aquest film ha estat nominat 4 vegades als Premis César per a millor pel·lícula i millor guió original, entre d'altres categories. Vous faites ça. C'est la fin de notre couvent. També va formar part del Festival Internacional de Valladolid, concretament del Premi Federació Internacional de la Premsa Cinematogràfica. Tous les jours, je revis tout ce qui s'est passé, tous les jours. En 2016 va ser premiada a millor pel·lícula per Jerusalem Film Festival i, a més, va pertànyer a la secció oficial del Sundance Film Festival. Je suis là pour les aider, dites-moi comment me prendre. En quant a la direcció de fotografia, Las Inocentes es valda la tècnica del clar obscur i juga amb el vermell, el verd i el blau. En definitiva, aquest llargmetratge reflexiona sobre la fe. S'està fotut malament, pinta malament això. Pinta malament, està molt malament i... Els metges no... Vaja, ho tenen clar que això no acabarà bé. Ja fa dies que està malament, eh? Sí, ja porta temps arrossegant-ho. Sí. Però... Bueno, ja és gran també, no? Però... Sí, home. Ja sabem que tots un dia o altre ens ha d'arribar, però... Collons, quan... Però sempre ve malament. Oh, no, sempre ve quan no vols que vingui. Sí. Confluència és un documental de proximitat que tracta 3 personatges, Lluís, Assumpció i Josep. Jo no tinc cap pressa de que m'arribi, eh? Ah, no? Jo tampoc. Doncs ja està bé. Les cebes no sé si arribaran... Ens arribaran... No, primer es moriran les cebes abans que nosaltres, això ja t'ho puc assegurar. Això sí, sí, home. Lluís és un home de gairebé 90 anys. Assumpció és la parella de Lluís i té uns 78 anys. Just és això. Sí? Sí. Hem calculat bé, eh? El matrimoni va tenir 3 filles que viuen i treballen a la mateixa ciutat. A Josep, el nebot de la parella, l'abandona la seva dona i el seu fill viu a l'estranger. Així doncs, Josep decideix jubilar-se i tornar al seu poble natal que fa 30 anys que no trepitja. Es ven les terres, esdevé membre de la coral del poble i ajuda els seus tiets. Aquest documental tracta temes com ara l'amor a la terra, la localitat, la mort i el retorn a les arrels.